Autorretrat, 1927. Guaix sobre cartró. Manolo ens mira amb un posat molt seriós. Se'ns presenta de pla mig curt, és a dir, que li veiem des del capdamunt del cap i fins a la meitat del pit. Du un elegant barret de mitja copa, vesteix una camisa de traginer i un mocador roig nuat al coll amb el quintuïm és una de les argolles de plata fetes per ell mateix. Es pinta a si mateix damunt d'un auster tros de cartró, conformant-se a partir d'un fons de rostre rosat amb pinzellades ocres i grises, gràcies a les quals s'atorga volum, definint-se amb línies i taques blaves que dibuixen el contorn i completen els volums. Tot plegat sembla tenir una pàtina de tonalitat desaturada que li confereix serenitat i un cert aspecte saber. Tot i que el veiem de front, un lleuger perfil l'obliga a mirar per la cua de l'ull mentre arqueja les celles. És una mirada de desconfiança? De desaprovació? O simplement d'escrutini la concentració per al qual l'obliga a fer aquesta mena de ganyota de senyor malhumorat? Impossible de respondre-ho amb certesa. Únicament podem interpretar el significat de la seva mirada a partir de les sensacions que ens genera tornar-li l'esguard, descobrint així, en realitat, l'esforç de Manolo per examinar-se a si mateix davant del mirall, en un exercici intens d'immersió en el seu propi jo, en la seva identitat. I així, de sobte, la nostra presència s'esvaeix. L'autorretrat és un gènere al qual de ben sovint recorren els artistes. Malgrat és una pràctica llunyana, es va començar a practicar de manera continuada i sobretot reconeguda al Renaixement, mitjan segle XV, moment en el qual van coincidir dues qüestions importants al respecte. D'una banda, el creixent interès per l'individu i de l'altra, l'accés a més i, sobretot, millors miralls. Curiós, però així és. No oblidem tampoc que tot plegat coincideix amb el moment en què el pintor abandona l'anonimat de l'artesà i en el trànsit pretén reivindicar el seu estatus com a creador i així subratllar la seva posició social. Així doncs, en el marc d'aquestes qüestions, hi ha qui tendeix a pensar que el gènere de l'autorretrat respon únicament a una voluntat narcisista o ególatra. És obvi que una part d'això existeix, però existeixen d'altres motivacions. En alguns moments ha estat una voluntat de deixar constància del pas del temps i la seva empremta. Per exemple, Goya ho va fer en una època en què encara no hi havia fotografies. Però per què ho fa Manolo? Segurament hi ha una motivació fonamentalment filosòfica, ja que pintar el rostre d'un mateix no deixa de ser un exercici d'introspecció psicològica, un busseig en el pantà dels dimonis interiors amb una finalitat alliberadora, una mena de teràpia de xoc, tot sovint en moments en què necessitem veure'ns a nosaltres mateixos com si fóssim algú altre.